Hola, sóc l'Alba Casasalles, tinc 27 anys i sóc nascuda a Manresa. Vinc de tradició familiar de pagesos i jo de moment continuo amb la tradició familiar. Jo vinc de família pagès, jo tota la meva vida he vist la meva família dedicar-se a pagès, els meus pares, els meus avis, sempre s'hi han dedicat. Jo en el seu moment no... sempre hi he estat vinculada, sempre he ajudat, he anat a mercat els dissabtes i això, però no hi treballava al 100%, hi havia el meu germà que seguia el relleu dels meus pares, i jo en aquell moment no creia necessari quedar-m'hi. I jo vaig anar a estudiar, vaig estar treballant el que havia estudiat, però en el seu moment el meu germà va decidir plegar i jo vaig veure que s'acabava el relleu i que no es podia perdre tot això i vaig fer el cop de cap i vaig pensar que si m'havia d'equivocar, però almenys ho hauria intentat. I de moment sembla que funciona i no me n'arrepenteixo d'haver-ho fet. El canvi de deixar grans superfícies a venda directa va ser... Quan vam començar amb grans superfícies es venia unes grans quantitats que sortia a compte anar a repartir i dedicar-hi les hores que havies de dedicar a repartir, llevar-te a les 4 del matí cada dia, fins que va arribar al punt que ja veies que el camió no anava ple, ja els preus de gasoil tot era molt més elevat, i en aquell punt vam decidir que s'havia acabat anar a repartir i que havíem de fer una cosa directa, ens havíem de vendre nosaltres el nostre producte. Llavors, en aquells moments, amb el rebost del Bages, es va començar a crear el mercat de productors i arran d'aquí van sortir dos mercats més, a Manresa, a la plaça Major, que els meus avis ja hi havien anat, i ara fa un parell d'anys vam obrir la botiga aquí a la finca. Els beneficis de menjar local es podrien resumir en tres aspectes. El primer és per fixar pagesia al territori, apostar per una pagesia local. La segona és crear economies locals, economies comunitàries. I la tercera, per un tema ambiental, és a dir, per reduir, per exemple, les emissions de CO2 associades al transport. Soc la Pilar, soc sòcia del Supercop des del febrer del 2021 i estic ja jubilada. El Supercop és un supermercat cooperatiu que per les inquietuds d'unes quantes persones d'aquí a Manresa doncs, van decidir tirar endavant. Els objectius és oferir productes de proximitat, sobretot, de temporada, i que afavorir el comerç doncs, local. La filosofia que va al darrere de Supercop és que, sobretot, que sigui de proximitat, afavorir el territori. Això és el primer. De qualitat, evidentment, ecològic, si pot ser, i sobretot de temporada, perquè és quan els aliments estan en millor situació alimentària. Ens agrada fer el cultiu producte d'aquí, col verd de Manresana, bueno,
i que la gent la conegui. Quan diuen el trinxat de la Cerdanya, es fa un col manresana. I gràcies també a molts restaurants que la fan servir a l'hora de cuinar. I ens agrada això, fer varietats aquí. Vam recuperar la Virgínia Blanca, jo no havia sentit mai a parlar de la Virgínia Blanca fins que es va tornar a recuperar en Fundació Alícia. I això, la llavor del tomàquet esquena verd, fa més de 100 anys que es guarda aquesta llavor, que l'avi ja la guardava. I això, amb molta varietat de tomàquet, ens guardem... Nosaltres seleccionem la llavor i llavors la portem al plantaraire que ens faci el planter. Hi ha gent que no sap d'on ve un enciam ni d'on surt. No sap tota la feina que hi ha darrere. Trobar un enciam, per ells, l'enciam no té cap valor. Hi ha molta feina darrere un enciam, des que l'has plantat fins que arriba a la caixa a vendre. Hi ha una feina i s'ha de valorar. I hi ha molta gent que no ho valora. Mica en mica, això, anar a mercat, parlar amb la gent directament, o que vinguin aquí mateix a la finca i que ho vegin, la feina que hi ha, llavors t'ho valoren molt més. Un dia ens van fer el comentari de... Quan he vist el que costa collir una mongeta tendra, diu, no et demanaré mai el preu, saps? Perquè he vist la feinada que hi ha a fer-ho. Els productors que tractem, doncs, intentem que sigui un tracte més familiar, més de tu a tu i més beneficiós. És un tracte directe. Llavors, del pagès al supercop hi ha un diàleg molt més fluid i sempre és molt més avantatjós per tots, perquè els preus poden ser més justos. La proximitat és molt important, però també hem de saber, i de fet tots els estudis ens indiquen això, que el que realment necessitem és un canvi de model de producció. De fet, la majoria d'emissions estan associades al model de producció, no tant al transport, tot i que és important. Per tant, necessitem canvis de model de producció i necessitem situar el dret a l'alimentació en el centre de les polítiques alimentàries. La cooperativa està formada per unes més de 700 persones que totes, d'una forma o altra, doncs, col·laborem en el seu funcionament. Jo sóc una fervent admiradora de les cooperatives perquè el treballador és l'amo i com a amo vol que tot funcioni bé. L'equip s'entén molt millor perquè està en pla d'igualtat. Per tant, sí, jo aplaudeixo tots els projectes que siguin cooperativisme. Jo crec que ens trobem en un moment que hem de prendre decisions molt importants i espero que sàpiguen prendre la decisió correcta. Realment, en la situació en la que ens trobem, en el context, vull pensar que hi haurà una aposta pels sistemes alimentaris locals, però també ecològics, amb proximitat. Almenys el futur desitjable hauria d'anar per ahir. Va, la feina és molt dura i... Hi ha moments que ho engegaries tot, però llavors penses en la part sentimental i que és això, la gent al final ha de menjar i algú altre s'hi haurà de dedicar. I ja que ho tenim, doncs, i funciona, no deixar-ho perdre, continuar-ho. És això, la feina és molt dura, però jo sóc feliç aquí.